Modernista de Terrassa s'ha convertit en pocs anys en un dels més destacats esdeveniments turístics de Catalunya, que atrau cada any, al mes de maig, més de 100.000 visitants. Durant un cap de setmana ple d'activitats culturals, gastronòmiques, infantils, espectacles, exposicions. És aquesta la gran festa del modernisme a Catalunya, en la qual participen ciutats modernistes, artesans i artistes de tot el país, i que ha esdevingut l'aparador d'una època vital, colorista, innovadora, que va deixar una profunda empremta en el caràcter i el paisatge català a través de les arts, l'arquitectura i la indústria.